Hola, sóc jo, l'Alícia, i m'han donat permís per distreure't uns minutets més, i crec que val la pena que coneguis una història. Avui parlarem de com és un dia a la ràdio. Tot comença l'any 2022, quan en Martí, un nen de 10 anys, es lleva a casa seva de Castelló i, mentre esmorza, escolta les notícies a la ràdio amb el seu pare. Sabies que la ràdio ha estat una de les primeres maneres de comunicar-se amb moltes persones alhora, fins i tot abans que existissin els mòbils o internet? Tot i tenir més de 100 anys d'història, la ràdio encara té un encant especial. Tant als pobles com a les ciutats dels països catalans, milers de persones la posen cada dia per escoltar músiques, notícies, contes i propostes divertides. Aquell dia, en Martí està especialment emocionat. La seva escola ha organitzat una visita a una emissora local perquè l'alumnat pugui veure, de primera mà, com funciona tot allò que escolten des de casa. Som-hi! Imagina't que ets amb en Martí pujant a l'autobús amb la motxilla i les galtes mig vermelles de l'emoció. Al cap d'una estona, arribeu a una mena d'edifici normal i corrent, sense cartells llampants ni antenes gegants com els còmics. Però dins hi espera un món ple de veus, botons i màgia sonora. De seguida que entren, un tècnic els saluda i els posa uns auriculars als cabells. Els auriculars serveixen per escoltar amb claredat què passa dins l'estudi, igual que quan poses uns altaveus petits a les orelles per jugar a videojocs o aprendre idiomes. Però aquí cada detall és important. Si algú riu, si algú xiuxiueja, tot es pot sentir clar, sense cap soroll de fora. El tècnic explica que per fer un programa de ràdio es necessita molta gent diferent. No només les persones que parlen davant del micròfon, sinó també tècniques d'àudio, periodistes, productores i fins i tot la persona encarregada de la música. Hi ha qui redacta les notícies, qui envia els correus a persones convidades, qui controla que tot soni bé. Una mica com quan a l'escola cal repartir feines entre companys per fer una presentació. Qui investiga, qui fa els dibuixos, qui parla. A la ràdio, tothom treballa en equip perquè tot surti rodó. Entren a la sala gran de l'emissora. Aquí veuen un gran finestral. A l'altra banda hi ha l'estudi de retransmissió. A dins, la presentadora s'està preparant per sortir en directe. Té davant seu una taula plena de documents, ordinadors amb guions i un parell de micròfons de color negre. Saps per què el micròfon és tan important a la ràdio? Doncs perquè transforma la veu en senyals elèctrics. Aquestes senyals es poden enviar a una antena i mitjançant ones invisibles arriben fins als transistors o, avui en dia, a molts mòbils i ordinadors. Més o menys és com quan feu una ona a la piscina. Cada moviment genera una petita ona que viatja pel medi. A la ràdio, l'ona és sonora i viatja per l'aire. Així, la veu de la presentadora creua pobles, muntanyes i fins i tot el mar. En Martí hi veu com la presentadora parla de manera molt tranquil·la, però va canviant de to segons la notícia. Quan explica una notícia divertida, somriu i fa la veu alegre. Quan toca informar d'alguna cosa més seriosa, parla lent i clar. Saps per què? Perquè el to de veu ajuda l'oient a entendre si allò que expliquen és una bona notícia o si cal posar-se una mica més seriós. De sobte, la persona productora fa una senyal. Aixeca dues mans, com qui juga a fer semàfors. És el moment d'entrar en directe. Tothom a l'estudi es queda en silenci. Només se sent la veu de la presentadora que diu «Són les 8, bon dia». I a fora, milers de persones senten la seva salutació a l'hora d'esmorzar o preparant-se per anar a l'escola. Impressionant, oi? Durant la visita, en Martí i els seus companys també entren a la sala de control. Aquí tot sembla una nau espacial. Pantalles plenes de ratlles de colors, una taula amb centenars de botons i llums que s'encenen i s'apaguen. Hi ha una persona tècnica que s'assegura que les veus sonin ben nítides i que la música entri en el moment adequat. La música a la ràdio no es posa a l'atzar. A cada programa hi ha una persona que tria quines cançons s'escoltaran, en quin ordre i quan. És una mica com preparar la llista de música per una festa. Tries quin tema vols posar quan arriben els amics, quin vols per ballar. A la ràdio han de pensar què pot agradar a diferents persones, gent gran, joves, famílies, fins i tot persones que van en cotxe per Mallorca o van de camí a una excursió per Andorra. A la pausa del programa, la presentadora surt i saluda en Martí i el seu grup. Els explica un secret. Moltes vegades, la ràdio pot connectar llocs molt allunyats.
Ha entrevistat periodistes que viuen a Londres, la capital d'Anglaterra, un país al nord d'Europa famós per la pluja i els autobusos vermells. O bé persones que fan recerca des de la Sénia, un poble a tocar de la frontera entre Catalunya i el País Valencià. T'imagines que gràcies a un micròfon i una connexió pots parlar amb algú que és a centenars de quilòmetres? La ràdio fa possible aquestes converses sense moure't de lloc. La sessió acaba amb una sorpresa. Els deixen fer de locutors per un instant. En Martí, nerviós però feliç, seu davant del micròfon, s'acosta als auriculars i diu: «Bon dia a tothom. Avui hem vingut a descobrir com funciona la ràdio». La seva veu sona clara pels altaveus de l'estudi. És un moment màgic. Quan acaba, s'adona que parlar a la ràdio no és tan fàcil com sembla. Cal estar atent, saber què vols dir i, sobretot, tenir ganes d'explicar-ho bé. Sortint de l'emissora, en Martí pensa en tot el que ha vist. Ha après que la ràdio no és només parlar i posar música, sinó tot un treball d'equip, que cada persona té una feina important i que darrere de cada programa hi ha hores de preparació, comunicació i, sobretot, passió per explicar històries. Potser, en tornar a casa, s'imagina preparant el seu propi programa o rellegint contes pensant com els podria explicar per la ràdio. I, qui sap, potser tu també t'ho has imaginat alguna vegada. Sigui com sigui, ara ja saps què passa cada matí en aquest món ple de veus, sons i històries. Les portes de la ràdio t'esperen. I fins aquí la història d'avui. Descansa bé i bona nit.